Vaya llampugardo que tenim avui. Farem un fideus de llampuga. Farem un bon brou, que és com se comencen les coses, i aprofitarem tot allò que tenim i més. Pinetes cap a de dins. I ja hi vaig afegint la verdureta. Aquí tenc fuetes de patxoi, pastanagó, una mica de julivert, tomàtica de ramellet i les aletes de sasipi, on de la meva padrina de lo bo no s'ha d'aturar res i tot té la seva vida. Arreglarem la llampuga perquè siguin un fideus de sego. El senyoret, fora feina, el que vulgueu, posem aquí aquests filets. La llampuga és un gran peix, però fas brou regular. A mi m'agrada donar-li castanyes. Per tant, això és un tresor. Gerret. M'encanta. M'agrada de tota manera. Aquest petitó cap aquí de dins perquè mos faci un brou d'aquest que l'hem de poretear a bocins. I ara anem a treure el llomets, aquesta llampuga preciosa, perquè hem de menjar peix i moltes vegades les espines fan peresa. O nosaltres mateixos, que ja tothom en sap. O si no, el nostre peixater ens pot ajudar a tenir uns llons de peix preciosos com aquests. I ara, aquestes espines cap aquí de dins, Gerret i llampuga, combinació ideal. Ja estic content perquè partim amb un gran bàsic, un gran brou. Amb un bon brou, fideus se fan tots sols. I ara que ja tenim els lloms a punt, podríem anar llevant les espines, que com veus estan aquí, els veus? 1, 2, 3, 4... Podem llevar-les amb pinces, com vos dic, o fem un tall ben aferrat a les espines i un altre ben aferrat per damunt, que estan totes aquí. I mireu, en 5 segons hem llevat totes les espines de la llampuga. Se'n va cap a dins el brou i nosaltres aquí tenim aquells llomets que són preciosos i els deixaré gairebé de mossegadet, bon de coure i bon de menjar. Això és una delícia. Aquí tenc el llomet de llampuga i aquí la intensitat, el brou. Només me queda posar-hi una pelleta de poncir, poqueta cosa, i per mi importantíssim, estimar-lo aquest brou. No fer-lo bullir i després prensar. Jo sé que hi ha gent que li agrada fer-ho i jo som molt de respectar costums, però a mi m'agrada que quan treus el peix del brou estigui sencer. Per tant, el deixarem gairebé només rompre el bull. Anem a fregir una miqueta de julivert, que la picada, amb un ratxet d'oli, foc fluix perquè se vagi secant. I a la picada li afegirem el fetge del peix i una bolleta de bufeta, de sobrassada vella, cap aquí. A foc suau, que se vagi torrant, i mentre avuinam a les totes. Això és la mà. Això són els ermitans, que són bons, però el que és deliciós són les seves figues. Això és com qui rovegar una ona. Els agafam aquí, els hi llevam, per als ermitans, i els ermitans mirant a dins el brou. Aporten un pot de gut de marisc. Això és espectacular. Ja tenim aquesta sobrassadeta desfeta amb aquest julivert fregidet. No em porta mirar molt prim en sol llevar-lo, perquè si me'n queda una mica el sofregit perfecte. I aquest fetget també mos hi donarà un guster a aquests fideus. Ja anam cap al sofregit. Primer de tot, cipieta. Jo sempre la com bruta. No vaig de cipis d'aquestes que venen netes. M'agrada fer-la jo neta, o que la faig neta el peixater, que avui dia ja en tenim que mos donen arregladet. La cipi per endins i una miqueta de verdura. Aquí tenim pastanagó, una mica de ceba morada i un poquet de preve vermell. Sense posar, Els arrossos quan prevegen a mi me sobren un poc. Que vagi fent. I ara seguirem amb aquestes figues i anem a tallar només la carn de la figa, que això és deliciós. A bocins petits, amb una textura espectacular i un gust que a mi m'ha donat bord. Això és un potenciador del gust brutal. Té una textura particular. Hi ha gent que no li agrada. A mi m'apassiona. Han de sofregir una estona i coure'n els fideus, tira, posant la tomatigueta. Podríem dir que el secret d'aquest plat és un bon sofregit i un bon brou. Nosaltres tenim les dues coses en marxa. Ara toca donar-li un poquet de temps. Ara m'agrada la feta. Mireu, el sofregit que ja s'aferra, aquesta gelatina que tenen els ermitans o les figues, m'apareix brutal. I el brou ja li tur, mireu, Veiem la tomàtica que és sencera. El peixet, que així llampuga, que ens podríem menjar
perfectament. Aquest és el punt que a mi m'agrada per fer un bon brou. I el sofregit també, és brutal. Un poquet de sal, que no n'hem posat de tot el temps. I per descomptat jo no em poso mai el brou perquè m'agrada tenir el control d'allò que fem. Podríem dir que salam ja tot el conjunt i un poquet de prou bo. Ara ja toca posar-hi els fideus. Tenim el brou a punt i els fideus hem de calcular, a banda dels que som, també que més o menys com es quedi quadrat. És a dir, d'entrada hi ha d'haver-hi tant de sofregit com fideus. Aquí hi ha un poc més de fideus, però tenim en compte que aquestes pedates de llampuga també formaran part. Després els fideus doblen i queda equilibrat. Ara a posar-hi brovet. Fideuets. Ja només mos queda fer aquesta picada, que és un segon, que també l'afegirem al brou, sobrasadeta, fetget, julivert, un nam de guts, intensos, Només mos queda posar-hi un poquet de brou i ja la posaré a dins aquests fideus, Oh, fideus de llampuga, amb vermitans, sipi, cap a de dins. Això està a punt, només mos queda posar-hi la llampuga, coure-la, podríem dir. Salam una mica el peix, que no el teníem salat, un poquet de prou bo i un ratxet d'oli. I ara ja només mos queda col·locar-hi aquesta llampuga a damunt, que s'acogui un poquet en la calentor, aquest bullit, que li queden 2 minuts i 3 de repòs. És una passada, aquests fideus. Només mos queda posar-hi una miqueta de verdura. Avui li posarem patxoi. Aquesta verdura d'origen asiàtic, que avui dia ja en trobam molt aquí i m'agrada molt en els arrossos, perquè aquest punt fresc, que recorda un poc les mongetetes, també té un punt que recorda la col. I aquí, quan tu agafes el fideu i el veus que encara és ben sencer, els ronds, i té aquesta part blanca de dins, aquest moment és el d'aturar els fideus, perquè xuquin el brou, però perquè no bullin, perquè no se rompin, perquè no se passin. Feina feta. 5 minuts de repòs, que els fideus s'inflin, que el peix s'acabi de coure i que el patxoi quedi allà granyolet. I per maridar aquest fideu de llampuga, aquest plat llevant rosat de bodegues Virrei, un vi fet 100% en cirà i que presenta totes les tonalitats de fruites vermelles d'aquesta varietat. I els fideuets, aquí els tenim. I si vos hi fixeu, encara tenen l'ànima blanca, que és el que a mi m'apassiona. I la llampuga, Mireu aquesta llampuga, sencera, però... Brutal. Va, fideus. Tornarem a cuinar amb vosaltres i per vosaltres. Mentre, bon profit i salut.